Hola a tothom, què tal estem? Doncs bé, ja han passat 6 setmanes des de la primera vegada que vaig començar a fer aquests vídeos amb vosaltres i tanquem el cicle. I avui ens posem davant en aquesta sèrie que anomeno Tas Musical d'una de les obres més sublims i més meravelloses de la història de la música, sota el meu humil parer, evidentment. Es tracta de ni més ni menys que la Sinfonia Concertant per instruments de vent de Wolfgang Amadeus Mozart. El que heu escoltat, però, és el segon moviment d'aquest concert meravellós. Avui continuem amb aquest tast musical, el segon, després de 6 setmanes d'haver exposat-vos la primera proposta, amb aquest monogràfic o en aquesta sèrie que jo vull dedicar a una forma musical molt extesa i molt utilitzada a la història de la música, que són els concerts per instrument solista i orquestra, normalment, o sigui, instrument solista i orquestra o instrument solista i petita agrupació musical. En aquest cas, al igual que la setmana, que la sessió anterior del tas musical, que anava dirigit a la fantasia per a un gentil hombre de Joaquín Rodrigo, era instrument solista, en aquell cas guitarra i orquestra, i avui tirem enrere gairebé 200 anys o 150 anys des de la creació de l'obra de Joaquín Rodrigo, tirem enrere força perquè ens anem al 1778, en plena època anomenada clàssica o classicisme, no? Com a estil musical, i ni més ni menys que del grandíssim, de l'immens, del grandiós, del meravellós Wolfgang Amadeus Mozart. Però avui, tot i que ell té un gran repertori de concerts per a aquesta agrupació, els meravellosos concerts per piano i orquestra són inigualables, són meravellosos, com dic. Avui em vull centrar en una obra particular, una obra curiosa, que de fet s'utilitza molt en el repertori concertístic, o sigui, s'interpreta molt, però que no és dins de les obres més usuals en aquesta forma, la forma concert per instrument solista i orquestra de Mozart, que és aquesta que veieu aquí a la pantalla, la Sinfonia Concertant per 4 instruments de vent, en concret per oboè, clarinet, trompa i fagot.
i, evidentment, l'orquestra. Els 4 instruments solistes són aquests: oboè, clarinet, trompa i fagot. Però us haig de dir que la versió original que va crear Mozart, i després parlarem de tota la polèmica o la controvèrsia que porta aquest concert, la versió original que Mozart va crear era, en principi, per flauta, oboè, trompa i fagot. Però aquesta versió original que Mozart va crear el 1778 a París s'ha perdut, no existeix. Només se sap d'ella per les cartes que va escriure en Mozart i per les anècdotes que se sap dels diferents actors que van participar en la creació d'aquesta obra a París, com us dic, el 1778, però no es coneix l'obra. O sigui, aquesta versió de Mozart, l'autògraf de Mozart, s'ha perdut, s'ha extraviat. I només ens ha arribat una versió retocada o canviada, que és aquesta que avui us ensenyo, que és l'única que ens ha arribat als dies d'avui, que és canviada l'agrupació instrumental, en vez de flauta, oboè, trompa i fagot, com us he dit, està canviat, i la flauta està canviada per al clarinet. Aquest és el canvi. Però és que, a més, la part de flauta, aquí la interpreta l'oboè, i la part d'oboè original la interpreta el clarinet. Dic original perquè és un supòsit, ja que queda en la part més greu de l'oboè, perquè no coneixem, com us deia, la partitura original no ens ha arribat al dia d'avui. I a més, us haig de dir que aquesta partitura, la controvèrsia que té és que inclús ara hi ha molta gent que dubti que sigui de Mozart. Jo ho tinc claríssim. És una partitura plenament mozartiana. És una partitura de Mozart, per molts aspectes que ja us aniré comentant. I aquí si m'afegeixen grans especialistes de l'obra de Mozart, com Alfred Einstein, que no és Albert Einstein, el científic, sinó que és Alfred Einstein, que va ser un gran especialista en el repertori de Mozart, en el catàleg de Mozart, i que ell assegura, juntament amb altres, que realment és una obra de Mozart, canviada perquè ens ha arribat una versió diferent de la que ell va crear, però que realment és la versió, és una obra de Mozart. I ara us explicaré perquè, mentre l'anem veient, us explicaré perquè jo crec clarament que és una obra mozartiana. És una obra dividida en 3 moviments. En el primer moviment, o en 3 parts, al igual que el concert de Rodrigo que miraven 6 setmanes abans, i al igual que la grandíssima majoria d'obres d'aquestes característiques. Aquesta forma en 3 parts ja la van establir els barrocs, els compositors que van començar a generar obres en massa per aquesta fórmula. Agrupació orquestral o agrupació de cambra o agrupació d'acompanyament i instrument solista. Aquí la particularitat d'aquesta obra de Mozart és que, si us fixeu, no es diu concert. No és un concert per piano i orquestra, un concert per violí i orquestra, un concert per trompa i orquestra, sinó que es diu sinfonia concertant. Vet aquí la particularitat, perquè les sinfonies concertants era un subgènere, per dir-ho d'alguna manera, o una variant del típic concert per instrument solista i orquestra, perquè combinava no només un instrument solista, sinó que combinava més d'un. En aquest cas estem parlant de ni més ni menys que 4, que és una gran dificultat, no fer una obra per 2 o per 3, sinó que aquí afegir-li 4. O sigui, tots aquests 4 instruments han de tenir un paper important al llarg de l'obra i han de compartir protagonisme tots 4. Llavors, està en mans de l'habilitat del creador, del compositor, en aquest cas d'en Mozart, que els 4 tinguin papers similars, adaptant-se amb les particularitats de cada instrument, evidentment, no? Per tant, és un gran domini creatiu. I el que m'interessa
parlar-vos de l'inici d'aquest concert, del primer moviment d'aquesta sinfonia concertant, és que avui us parlaré d'una qüestió tècnica, la miraré de fer la més pedagògica possible, perquè dins d'aquest primer moviment, que com us deia el concert està dividit en 3 moviments, dins d'aquest moviment, com us deia, tenim la forma sonata. O sigui, aquest moviment està estructurada, tota la seva estructura musical en melodies i modulacions i com va a parar en una secció de l'àmbit sonor o amb altres, amb una forma que va ser molt usual, que es va utilitzar molt en aquesta època, l'època clàssica, a finals del segle XVIII, que es deia la forma sonata, que de fet va néixer gairebé una mica abans de l'època de Mozart, just després pels fills de Bach i tota aquesta època a mitjans del segle XVIII. Així que Mozart ja va rebre l'herència que havien fet Carl Philipp Emanuel Bach o Joseph Haydn, que ja van estandarditzar aquesta forma sonata de la manera en què Mozart ja la va agafar. Però, com sempre feia Mozart el que feia és que agafava la tradició de la qual ella havia mamat o que veia de la qual venia la música fins a aquell moment, i ell la transformava d'una manera completament nova, rica, diferent, sense sortir-se d'aquesta estructura. Lo interessant de la forma sonata en mans de Mozart és que Mozart ho deixa claríssim. O sigui, escoltar o intentar analitzar aquesta forma tan important en la història de la música com és la forma sonata, que s'ha repetit en moltíssimes obres, gairebé totes les obres de Beethoven, la majoria de les obres romàntiques de principis del segle XIX, inclús es va allargar fins de certa manera tot el segle XX, d'alguna manera, aquí ja va començar a desaparèixer evidentment, però hi ha moltíssimes obres del repertori clàssic, i no del classicisme, sinó de l'època romàntica, postromàntic, nacionalismes, principis segle XX, que mamen, que tiren d'aquesta forma musical que és la forma sonata. I en què consisteix, bàsicament, la forma sonata, així esquemàticament, perquè després caminarem amb la peça i anirem veient de què va. Doncs aquí us vull ensenyar un esquema. Aquest és l'esquema que us volia ensenyar. Aquesta és la forma més esquematitzada que he trobat de lo que seria la forma sonata. De fet, no deixa de ser una forma ternària o quasi binària amb repetició. Per què? Perquè aquí tenim el que anomenem l'exposició, que és on, com diu el seu nom, és on exposem el primer grup de temes. Okay? Després tenim el desenvolupament, o desarrollo en castellà, que són aquells temes que hem exposat, és ben simple la concepció, aquells temes que hem exposat en aquesta secció anterior, aquí els desenvolupem, per dir-ho d'alguna manera. Aquí els canviem, els retoquem, els reformem, fem una mescla. Potser, i aquí ve la creativitat de cada compositor, potser agafem només una secció d'aquells temes exposats i els exposem aquí, o potser inclús agafem les seccions pont, les seccions que han passat d'un tema a un altre en la primera secció d'exposició, i aquí els canviem completament. O inclús hi ha compositors que inclús generen temes nous. Però sí que és una secció, la del desenvolupament, on en teoria agafem, o els compositors agafen part del temari que ha estat exposat a la secció anterior i aquí el canvien. Vale? Llavors, una vegada el compositor creu que ja n'hi ha prou d'aquest desenvolupament, que ja n'hi ha prou d'aquests canvis dels temes exposats, ve l'última secció de la forma sonata, que és la reexposició. O sigui, tornem a exposar un altre cop
els temes que hem exposat al principi i que hem canviat en el desenvolupament, doncs els tornem a exposar, els tornem a ensenyar un altre cop a la gent, però amb un petit canvi, i ara us l'explicaré. Per això dic que és una forma ternària, perquè ve exposició, desenvolupament i reexposició, o tornar a exposar els temes de l'inici. Aquest canvi que es genera aquí en la reexposició és un canvi petitó, és un canvi sutil, però molt important. Per què? Perquè en l'exposició normalment, quan en aquesta primera secció exposem la primera part dels temes, ens anem a una segona part dels temes amb una tonalitat diferent, normalment en la tonalitat de la dominant. Aquestes paraules tècniques és, per resumir-les i per fer-les accessibles a la gent que no ho sabeu, és com si exposem un segon tema, el tema B, aquí diu secció A i secció B, un tema o una part de temes que li diem la secció B, o temes, la segona part dels temes, els exposem en una altra part de la tonalitat, a una altra secció de la tonalitat. Si al principi, per dir-ho d'alguna manera, la peça estava, la primera part d'exposició estava feta en tonalitat, posem do major, doncs la següent secció, la secció B, exposarà els temes normalment en la tonalitat de la dominant. D'una manera simple, m'estic inventant aquestes melodies senzilles, però perquè entengueu. Secció B, amb la tonalitat de la dominant. I bé, la particularitat, o sigui, aquí això seria en què consistiria l'exposició. I la particularitat de la reexposició, o de la tercera secció, on tornem a exposar els mateixos temes, és que envers de la segona secció de temes, anant-se a la dominant, o en aquesta nova secció, en aquesta nova tonalitat, aquí no, aquí les exposem totes, o sigui, la primera part de temes i la segona part de temes, sempre amb la mateixa tonalitat. Ens quedem allà mateix. Ok? Aquesta seria... més o menys, perquè de fet no, ara estava improvisant, es tractaria de posar-los en la mateixa tonalitat. I en això consisteix la forma sonata. He trobat un altre esquema lineal que es veu encara... bueno, és una ampliació sobre l'estructura que us he explicat al principi. Aquí veiem la primera secció de temes, aquí veiem que hi ha un pont, ja veurem això en què consisteix, és una part que va a parar musicalment parlant, va parar de la secció A a la secció B, i aquí veiem la secció del desenvolupament, aquí també veiem el pont, amb la particularitat de que la secció B ja no està feta en la dominant, sinó que està posada en la tònica, i aquí ve el número 1, aquí el número 1, aquí el número 1 i aquí el número 5. Vale? Per això, aquí això seria el que es diria la primera tonalitat, que seria la tònica, seria la tonalitat de la dominant, i aquí tindríem la reexposició en la tònica i en la tònica. Vale? Aquests és els conceptes musicals, espero no haver-vos liat excessivament. Anem a veure-ho amb la música. Això seria la forma sonata en línies generals. Okay? Ara anem a veure-ho amb la música de Mozart, perquè us explicava aquesta forma, perquè us deia que en Mozart ho deixa molt clar, deixa claríssim, perquè el caminant, el que escolta la música camini amb la música d'una manera molt clara, que aquesta estructura que en principi queda massa tècnica camini d'una manera natural, que la música et vagi conduint per als diferents temes i tu els entenguis. Ah, mira, ara s'està anant cap a la segona secció de temes, ah, mira, ara està fent el desenvolupament, ara torna a la reexposició i t'ho deixa molt clar. Per això que és interessant parlar d'aquesta forma musical en les obres de Mozart. Així que anem a veure-ho, anem a sentir amb la música aquesta forma sonata dins d'aquesta sinfonia concertant, el seu primer moviment.
Permeteu abans dir-vos que una de les particularitats dels concerts o d'aquesta forma musical del concert per instrument solista és que l'orquestra abans, que no entren els solistes, exposa els dos temes o les dues seccions de temes en la mateixa tonalitat, en el mateix to, que serà més o menys el que després passarà en el que us deia de la reexposició. Però aquí els exposa de manera curteta, és com una mena d'introducció, perquè ja l'oient comenci a veure el joc dels dos temes. És una particularitat que normalment s'utilitzava en aquesta època, l'època clàssica, o el classicisme, finals, mitjans i finals, sobretot finals, segle XVIII. Primer s'exposaven, com us deia, el grup de temes A i B, a l'inici, a la introducció orquestral, sense els solistes, tots dos en la mateixa tonalitat. I llavors sí que entraven els solistes i exposaven la primera part de temes en la tonalitat original, la tònica, i se n'anaven després a la secció B de temes en la tonalitat de la dominant. Veiem-ho. Primer tema. Ara sentirem dos oboès i dos trompes, però són de l'orquestra, no són dels solistes. I en això consisteix l'orquestra. Corda, dos trompes, dos oboès. Tot això és la secció A, o temes... primera secció de temes principals. Encara estem a la primera secció, Aquí que sembla que marxem, encara no. Primera secció. És com un pont. Ara aquí sí que ja va preparant el terreny per exposar-nos al segon tema, o segona secció de temes. Aquí, però en la mateixa tonalitat. Segon tema. Tema B. Important aquí també, permeteu-me un incís, important aquí per veure clarament l'estructura, un cert contrast, aquí no hi és molt clar, però ha d'haver-hi un cert contrast, o aquesta era una de les normes també, entre la primera secció de temes i el segon. Normalment el primer era més impetuós, més clar, més enfàtic, i el segon més líric, més suau. Estic parlant en termes genèrics i en termes generals. I aquí també ho veiem, El primer ha estat una mica més enfàtic, una mica més notori, una mica més tirant cap a davant, per dir-ho d'alguna manera, i aquest és més líric, aquest és més suau. Però encara no han entrat els solistes, Tot això és exposició orquestral. És el mateix tema, amb una petita variació, però és tema B. Això seria com la coda o la part final d'aquesta secció B. Però, recordem, ara estem amb la introducció. L'orquestra ens està presentant els temes. I ara preparats perquè entraran els solistes amb el primer grup de temes. Tema A. Solistes. Els 4 instruments. Oboè, clarinet, fagot, trompa. Contrastant amb l'orquestra, això és molt típic de Mozart.
Ara van jugant entre tots. Primera secció de temes, Van contrastant oboe, clarinet, fagot, trompa. Es van canviant les melodies. Secció A, Curiosament, aquí Mozart encara es recrea i es queda una bona estona en la primera secció, perquè veieu que aquí el torna a repetir. Això no és molt usual, però aquí Mozart va fer això. És com una segona reexposició. Aquí varia, abans ho havia exposat un altre instrument i aquí va jugant. Però de fet és el mateix, és una cosa curiosa que fa Mozart aquí. Encara no ens hem anat a la segona part de temes. Ara sí que entra en el pont. Aquí ja va variant. Això seria com el pont. Que a vegades el pont són nous temes, Aquí ja ens va preparant per la secció, o sigui, per l'exposició del segon grup de temes, la part B, que dèiem de l'exposició, Preparats? Tema B, però amb la dominant. Aquí ja s'ha anat amb un altre to. Abans era mi bemoll, ara si bemoll. Ho recull el clarinet, torna a exposar l'oboe. Més líric, com us he dit, segona secció de temes, ja està. Fixeu-vos com li va donant protagonisme als diferents instruments solistes i l'orquestra per allà sota. Ha estat exposada la segona secció de temes. I aquí entraríem a lo que seria la coda de l'exposició. Recordant algun dels temes. Encara estem a l'exposició, En aquest cas, ara estem a la tonalitat de la dominant. Ara sí que ja estem acabant l'exposició. Fixeu-vos que acaba igual que ha acabat abans la introducció de l'orquestra. Abans no entraven els solistes. Sé que és una mica liós, per la d'estructura, però torneu a escoltar després l'obra. Segur que la disfrutareu més perquè caminareu amb ella. Final de l'exposició. I aquí entraríem ja... Aquí entraríem en el desenvolupament. La segona secció, Ja hem exposat, això seria el desenvolupament. Va agafant temes, aquí i allà, a vegades exposa temes nous, com us deia, i els canvia. Aquí modularia, ja començaria a modular, o sigui, se'n va amb altres tonalitats. Aquí està jugant amb els temes. Oboe.
Fixeu-vos que són temes que ja s'han exposat abans. Això ja ho hem sentit abans, però en tonalitat major. Ara ho sentim en tonalitat menor. Va variant. Continuem desenvolupament. Ara estem en tonalitat menor. Una secció més dramàtica, però d'aquí poc començarà a preparar el terreny per tornar a exposar els temes. Aquí ja prepara el terreny i entrem a la següent secció, reexposició. L'orquestra ens torna a presentar el primer tema i ara ho agafen els instruments solistes. Aquí els tenim. Això és reexposició ja, tercera secció. Aquí tots, solistes i orquestra, et tornen a exposar els temes, la primera part dels temes. I aquí ja ens anem a la segona part dels temes, la part B dels temes, però amb la tonalitat original, mi bemoll. Aquí els tenim, aquest cop exposat per la trompa, la seva part aguda, i recollit per l'oboe, clarinet. Però estem a la secció B amb la tonalitat original, mi bemoll. Aquesta és la diferència de la reexposició. Però no sé si heu vist les tres parts. Ara estem ja acabant el primer moviment. I aquí ja són les parts finals dels temes que s'han exposat al principi. Ja s'ha exposat tot, ja ho hem fet tot, ara estem ja finalitzant el moviment. I ara ve una particularitat molt típica. Ara ve una particularitat molt típica que ja vam parlar en el concert de la fantasia per un gentilhombre de Joaquín Rodrigo, que és el que s'anomena les codes, o les cadences. Les cadences era una secció, aquí ho veieu clarament, la cadença, era una secció només creada per al solista. És una secció on normalment, per exemple, en els concerts per piano i orquestra que interpretava Mozart, en aquesta secció, per això no l'escrivia, hi ha molts concerts que no estan, les cadences no estan escrites, ell improvisava, com ell, molts altres intèrprets. És una secció que es deixava gairebé al final del moviment, no sempre en el primer moviment, a vegades hi ha cadences en el tercer moviment, a vegades hi ha cadences en el segon moviment, però aquí el que fa el compositor és deixar una part, una secció per l'improvisació. Clar, en aquest cas, com són 4 instrumentistes, els 4 improvisen, en aquella època sonaria caos. Avui sí que hi ha un estil jazzístic que sí que agafa agrupacions de músics i tots improvisen a sobre, que és el que neix allà a la meravellosa ciutat de New Orleans, però en aquella època no existia aquest estil i que 4 músics improvisessin i que quedés harmònic, doncs entenc jo que seria molt difícil. A més, la idea de la cadenza, de les cadences aquestes, de les cadences dels finals dels moviments dels concerts, era
improvisar sobre els temes que acabaven de sortir en el concert, igual que els estàndards de jazz, o sigui, és el mateix concepte, però 2 anys enrere, que era agafar part de l'exposició musical que acabàvem d'escoltar i a veure com el músic improvisava sobre ells. No? En aquest cas, Mozart va escriure la cadença perquè eren 4 músics i havíem de escoltar, havia de ser escrit, no? Llavors, ara sentirem, justament abans del final del primer moviment, aquesta cadença i realment ja ens acomiadarem del primer moviment amb la part final, la coda final, que finalitza aquesta exposició que espero no hagi estat excessivament tècnica ni excessivament freda de lo que és la forma sonata. Si de cas, com jo he anat introduint conceptes amb la meva veu i no he deixat d'escoltar la música, ara que us he explicat en què consisteix en línies generals i de forma bàsica la forma sonata, torneu a escoltar el moviment vosaltres sols i aneu caminant amb ell, aneu caminant amb aquestes fases, amb aquestes seccions, exposició, desenvolupament i reexposició que jo us he anat explicant i segur que gaudireu molt més d'aquesta meravellosa música. Anem a sentir el final. L'orquestra es prepara per entrar a la cadença. Acord de 6-4 i entrem. Cadença. Fixeu-vos que Mozart recupera temes del concert per fer aquesta cadença, els desenvolupa, els varia. I aquí tornem-hi. Tornem al tutti, tornem a l'orquestra amb els temes. Mireu amb quina tendresa acaba. Final. I així finalitzem, doncs, aquest moviment inicial d'aquesta sinfonia concertant de Mozart. Abans no arribem al segon moviment, que jo diria que és el moviment estrella de tota aquesta obra meravellosa, i estrella per una raó molt concreta que us explicaré. Deixeu-me que us expliqui una mica la situació històrica d'aquest concert, perquè és molt important. Ja us he dit abans que hi ha especialistes en l'obra de Mozart que dubten de la veracitat, dubten de l'origen mozartià d'aquest concert, o sigui, dubten que aquesta obra sigui de Mozart. Jo no. Jo i altres especialistes també en Mozart, no és el meu cas, jo he entrat en Mozart d'una manera plenament com a melòman i després com a compositor. La seva obra em va fascinar des del primer moment que la vaig conèixer i ha anat increixendo, o sigui, cada vegada m'ha fascinat més. Cada vegada em sento més atret per la seva música, pel seu missatge, per la seva meravella. És lleig dir-ho, però si tingués que salvar un compositor, que seria una tria horrorosa que me fessin fer per aquí, triar entre tots, sí que, a pesar de la resta, m'aniria amb en Mozart. Em sento, des de que el vaig conèixer quan era un nen, em sento sempre tocat per ell i sempre m'ha sorprès, sempre m'ha fascinat. Un altre dia parlarem del meu viatge iniciàtic que vaig fer a Viena el 2017
i les coses que vaig viure allà. Però és que sempre ha estat, acabo d'estudiar un llibre sobre els 4 últims anys de l'obra d'en Mozart, que ha estat igualment revelador, però que me continua dient lo extraordinari que era aquell compositor, lo extraordinari que és aquesta música tan meravellosa. I el per què aquesta música, aquesta sinfonia concertant és clarament una obra mozartiana. Jo us vull deixar escoltar altres obres d'aquesta època, altres sinfonies concertants d'aquesta època, perquè compareu això que acabeu de sentir amb el que es feia en aquella època. I potser vindreu amb mi, potser no, però potser vindreu amb mi de que això només podia sortir d'aquest esperit, perquè aquesta vitalitat, aquesta joia, aquest combinar els instruments, les idees musicals, aquesta riquesa i donar aquest servei, tota aquesta tècnica al servei de la joia més meravellosa del gaudir de la vida, del gaudir de les coses bones. Ostres, no conec gaires esperits al llarg de la història de la humanitat que així utilitzen la música d'aquesta manera, i menys en la seva època. És únic, és un personatge únic, és un compositor únic, és una música única, realment ho és. Hi ha altra música increïblement meravellosa i no em vull deixar de banda ningú, perquè hi ha músiques sublims, bestials. Tota l'obra de Bach, la majoria de l'obra de Beethoven, Schumann, Mendelssohn, els líders de Schubert, les obertures de Wagner, els poemes sinfònics de Strauss, les sinfonies de Mahler, els quartets de corda de Bartók, els ballets de Prokofiev, avui en dia la música d'Arvo Pärt, en fi, els Beatles, hi ha tantíssima música meravellosa. Però Mozart, els concerts per piano i orquestra de Mozart, les últimes sinfonies, les bodes de Fígaro, la flauta màgica, el rapte en el Serallo, o sigui, hi ha tanta meravella, hi ha tanta joia, que és difícil d'ignorar-la. No? I aquesta sinfonia concertant és una altra meravella. I ara veureu en el moviment següent, el moviment segon, quina meravella que és. I us situo en el context històric. Mozart, el 1778, feia un viatge per Europa, per la part d'Alemanya, va passar per Mannheim i va anar a parar a París perquè buscava una sortida del seu Salzburg original. Ell llavors tenia 22 anys, també s'ha de dir, ell va néixer el 1756, per tant el 78 tenia 22 anys, i fa aquest viatge només amb la seva mare. Era el primer viatge que no li havien permès al seu pare, que va ser el que li va ensenyar la música i el que va fer entrar. I va descobrir, quan tenia 4 o 3 anys, el talent del seu fill petit, d'en Wolfgang, i a partir de llavors Leopold Mozart, el seu pare, va entendre que una de les seves missions en aquesta vida era fer que aquest ésser, en Wolfgang, el Mozart, que nosaltres coneixem com a tal, creixés de la manera en què va créixer. O sigui que Mozart és qui és gràcies al Leopold. Però Leopold, el seu pare, era una persona molt dominadora i com qualsevol pare, el que volia era el millor pel seu fill, és evident, no? Mozart, en certs moments de la seva vida i en les seves cartes ho manifesta clarament, la seva relació amb el seu pare no era fàcil. I aquest era el primer viatge que feia sense ell i la seva germaneta, el Nanel, perquè havien fet molts viatges al llarg de tota Europa, havia fet 2 o 3 viatges ja a Itàlia amb el seu pare, i era el primer viatge que el seu pare, l'arzobispo Colloredo, no li havia permès, de Salzburg, no li havia permès viatjar amb en Mozart per intentar buscar-se la vida, per dir-ho d'alguna manera, no? I només va poder venir la seva mare. Després us explicaré coses que van passar a París, no? Si és que tinc temps. Però ens situem a la seva arribada a París just abans, que és quan va néixer aquest concert, just abans de venir de la ciutat de Mannheim, la ciutat alemana. Allà, a Mannheim, amb Mozart, o sigui, just abans de crear aquest concert,
s'enamora bojament de la que seria la seva obsessió durant molts anys, que era la Aloysia Weber, aquesta cantant que va conèixer a Mannheim uns mesos abans de confeccionar aquesta obra. Llavors, us haig de dir que jo, quan vaig conèixer aquesta obra, no sabia, fa molts anys que la vaig conèixer per primera vegada, no sabia que ella acabava de venir de Mannheim, que s'acabava d'enamorar de la Aloysia i que just en aquell moment arribava a París amb la possibilitat d'obrir-se nous camins, de deixar el seu Salzburg i que tenia tot un futur pel davant, que tenia 22 anys i no coneixia tot aquest context, però jo em vaig enamorar d'aquesta obra, només la vaig conèixer. Quan la vaig conèixer vaig dir, però què és això? Quina meravella és aquesta, no? I em va fascinar. Tampoc sabia que hi havia molts entesos que no la consideraven mozartiana, no? Per això, quan després em vaig assabentar que hi havia gent que deia que dubtava que això era de Mozart, em posava les mans al cap, dic, però és que no pot ser d'una altra persona. I si és d'una altra persona, si és d'un altre compositor, m'agenollo jo amb aquest compositor que hagi fet aquesta meravella, perquè a partir de llavors sóc fan també d'aquest compositor. Però és que jo crec que és de Mozart. Jo crec que és de Mozart, per molts aspectes. Però és que, a més, entra en escena l'amor, l'enamorament, el primer amor. Després, pels que ja coneixeu una mica la història de Mozart, després sabem que Aloysia Weber el va rebutjar. Però en aquell moment tenia totes les esperances posades, no hi havia hagut rebuig, hi havia les esperances, era un Mozart enamorat. I tenint en compte aquest Mozart enamorat, comença a sonar aquest segon moviment i llavors cobra ple sentit la profunditat, la tendresa, la joia de viure també d'aquest segon moviment que ara us deixaré escoltar. Cobra ple sentit. Escoltem-ho. Amb un començament fàcil, i comença la tendresa. El fagot agafa el relleu, el clarinet, i aquí entra l'oboe. Això està ple d'enyorança, d'anhel. La trompa. I ara fixeu-vos com agafa el clarinet. Quina tendresa. Insisteix, encara es queda aquí, l'oboe. I la cosa continua, i encara ve més inspiració. Aquí estem modulant, estem anant parant a una altra secció. Aquí ens calmem una mica, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest lirisme, però no el deixem gaire de banda. I si no, fixeu-vos, quina tendresa. Com es van passant d'una a l'altra. I en aquest acord sostingut
Arribem a la secció final. Super tendra, també. Simple, però molt i molt profund. És un Mozart enamorat. Llavors ho vaig entendre tot. Fixeu-vos. Tornem-hi. Llavors l'orquestra agafa el relleu en un pedal, la si bemoll per allà sota, amb aquest acord estrany, aquest, que després utilitzarà també al final i torna a repetir-ho. Vale, aquí ho aturaria. El moviment continua, però ja heu vist... Quina meravella, quina joia, quin lirisme, quina profunditat. De fet, molts d'aquests autors que entenen que això és de Mozart el lliguen. Aquí estem parlant d'un Mozart de 22 anys. El lliguen amb l'últim Mozart, amb el Mozart de la flauta màgica, de les cantates maçòniques. A més, està amb la mateixa tonalitat, mi bemoll major. Que aquest és un dels arguments dels detractors de que aquesta obra sigui de Mozart, que és que els tres moviments estan fets en la mateixa tonalitat. Mi bemoll, mi bemoll, mi bemoll major, mi bemoll major, mi bemoll major. Que això no era usual en Mozart. I és veritat, això no era usual en Mozart. Ell normalment sempre canviava a les tonalitats en els diferents moviments. Amb això ho reconec. I és molt possible que aquesta versió que ens ha arribat el dia d'avui, possiblement, o sigui, quasi segur que és una versió canviada, li diuen corrupta, o sigui, no és ben bé la versió original d'ell, no? Però jo sí que crec que és música de Mozart. És que per la resta de música que conec de Mozart, això és la profunditat d'ell, és el seu llenguatge, és la seva forma de dir les coses. Quan acabem d'escoltar, jo, com us he dit, us deixaré escoltar altres obres d'aquella època perquè comparem, no? Però sí que acabeu d'escoltar aquest moviment perquè és una autèntica meravella tot ell. I jo diria que la resta de moviments, els dos que pivoten, no la igualen. O sigui, la profunditat i aquesta sensació de volar que tens quan escoltes aquesta música no la tens amb els altres dos. Ara que ja presento realment el tercer moviment, sí que us haig de dir que la manera en què acaba Mozart aquest concert continua sent també extraordinària. Què fa Mozart en el tercer moviment? Agafa una tècnica compositiva molt usual, també en l'època, que és tema i variacions. O sigui, ens exposarà un tema i el variarà 10 vegades, ¿vale? Però amb una joia, amb una alegria per viure única, també típica d'ell, perquè era un personatge que a més gaudia molt de la vida i ho transmet en la seva música, transmet la joia de viure en aquest últim moviment. O sigui que anem a escoltar una part d'ell, després us posaré la part curiosa que és al final del moviment. Ara anem a sentir el tema inicial, o sigui, el primer tema que després utilitza per fer les 10 variacions i després comenten les coses. Però fixeu-vos en aquesta joia de viure que té aquest últim moviment. Primera part del tema. Segona part, o resposta.
per tornar a la primera secció. Aquí agafa el relleu l'orquestra. O sigui, forma ternària típica. I això és l'exposició. Això seria l'exposició del tema. Aquest és el tema. A partir d'aquí fa 30.000 variacions, bueno, fa 10 exactament, però vull dir que dins de cada una d'aquestes 10 variacions hi ha moltíssima riquesa. Sentirem només les 2 o 3 següents per veure una mica aquesta riquesa. Després vosaltres us ho escolteu amb més deteniment i m'aniré al final del concert que vull destacar. Però escoltem les següents 2 o 3 perquè no tenen desperdici també per això, no? Per aquesta meravella de la combinatòria tímbrica i de la joia de viure, no? Primera variació. Secció B, del mateix tema. Els finals dels temes els agafa les 2 vegades l'orquestra. Aquí comença el fagot, variació 2. L'orquestra sempre el finalitza els temes, però variant. Fixeu-vos que mai és igual. Això és l'orquestra només, encara que sentiu una bona. Variació 3. El clarinet, això hauria de fer-ho la flauta. I al final, l'orquestra. Sempre finalitza l'orquestra. Això és orquestra. I la cosa continua. Però jo ara ja, per finalitzar l'anàlisi que faig, que us estic fent, o l'aproximació cap a vosaltres d'aquesta meravella de la creació humana, que és la sinfonia concertant per instruments de vent de Mozart, permeteu-me que us posi ja la part final, perquè abans d'acomiadar-se amb Mozart, de tots nosaltres amb aquest concert, dins d'aquesta joia, d'aquesta meravella, que no sé si us heu fixat, sempre per sota hi ha aquest com acaronament, aquesta cosa tendra que té, aquesta harmonia que no és una harmonia ja ho farà en altres obres, no és una harmonia molt complicada, en aquesta aparença senzillesa de l'estructura harmònica de l'obra, d'aquest tema per aquestes variacions, sempre hi ha, com us deia, aquesta cosa que traspua, aquesta tendresa, al final esclata, aquesta tendresa just abans de l'última variació. Esclata però d'una manera discreta, perquè en Mozart, això sí que ho té en tota la seva obra, era discret. Després va venir Beethoven i va variar absolutament tot i va dir, no, jo no sóc discret, jo sóc una altra història, jo sóc la tempesta, jo sóc l'ímpetu, no? Mozart era impetuós però a la seva manera, i la seva manera no és descarada, no és mirad, jo soy no? Sinó que em costa definir-ho, jo veieu que m'està costant definir-ho a nivell d'atributs, però té les formes de fer a nivell musical discretes. És discret, és que crec que la paraula que el defineix és discret. Deixa que la persona que ho estigui escoltant també entri per aquesta banda, no? O sigui, per dir-ho d'alguna manera, te deixa espai. A l'impetuós també, però ell més encara. O
O sigui, ell te deixa més espai perquè tu entris en aquesta discreció. Vull dir que quan ara us posaré aquella secció que jo li dic aquella tendresa abans del final, jo crec, i ara té tot sentit quan he conegut una mica la seva situació històrica del concert, està fent-li un petó a la seva estimada, o està fent-li un petó en aquesta nova etapa de la seva vida, que se li obria als seus 22 anys, que hem de pensar, mireu quina meravella fa una persona de 22 anys, quin domini de la tècnica tenia ja, però sobretot al servei de què? De la cosa més sublim, del missatge més meravellós, de l'amor. De l'amor no només a l'estimada, sinó amor a la vida. Jo crec que aquí es veu la joia de viure. Una persona que ja fa més de 200 anys que és morta, però està viva i ens transmet aquesta vitalitat. Així que permeteu-me que us posi a la part final aquesta part tendra en què s'acomiada de tots nosaltres. Això és la variació 9, final de la variació 9, i ara anem a l'última variació. Normal, una variació normal en aparença. Ja us dic, sempre està per allà sota la tendresa. Secció B, l'oboe, sempre exposant-lo. I ara fixeu-vos, ens canvia el tempo. Aquí tenim el comiat. Això era. I ara anem a final. En pura joia. Aquí està variant el tema, Aquí ja ha passat absolutament de l'estructura, és la coda. La coda vol dir la cua final, la part final, que està variant i ja s'acomiada de tots nosaltres. Più mosso, més ràpid. I així s'acaba aquesta meravella. I un podria arribar a pensar, bueno, doncs, després d'haver fet aquesta obra d'art meravellosa, aquesta obra mestra, als 22 anys, ja tinc el futur guanyat. Doncs no, perquè us tinc que explicar les circumstàncies ja no del naixement, que ja us l'has explicat, en Mozart tornava de Mannheim, d'haver-se enamorat i estava obrint camí a un futur prometedor, però arriba a París i genera aquesta obra que curiosament genera aquesta meravella en molt poc temps, en uns pocs dies, perquè a París organitzaven uns concerts molt populars que eren molt coneguts, no com els festivals que nosaltres coneixem avui en dia, però li deien els concerts espirituals, que els organitzava un personatge que era el Legros, personatge ubicat allà a París, que quan els Mozart havien anat amb anterioritat a París, perquè no era la primera vegada que Mozart arribava a París, havia estat amable amb ells, no? Llavors, abans d'arribar aquesta vegada al viatge, el Leopold es va assegurar de que el Legros al revés, perquè era un personatge important allà a París i que l'introduís
ja amb un jove de 22 anys, perquè abans, quan havien anat, era un jovenet, era un nen, un adolescent, i ara no, ara ja era tot un home hecho y derecho, de 22 anys, i ja s'estava obrint camí, es volia obrir camí ja com a compositor professional. Doncs bé, aquest en Legrós, aquest personatge, li havia d'obrir el camí als cercles musicals i aristocràtics del París de finals del segle XIX, el segle XVIII, perdó, previs, bastant poc previs a la Revolució Francesa, però Legros li havia d'introduir. I què va fer aquest bon home, aquest en Legros? Pues, segurament van parlar amb Mozart d'intentar fer alguna obra d'ell en el següent concert espirituals d'aquests que estaven organitzant, i Mozart què va fer? Va recuperar 4 col·legues d'ell que ja tenia amistat anterior i que es va recuperar la seva relació amb Mannheim, perquè Mannheim era famosa, la ciutat de Mannheim en aquella època, per tenir una orquestra boníssima, d'alt nivell, l'orquestra de Mannheim. De fet, allà van començar una mica algunes tècniques orquestrals que després s'han fet servir, com per exemple els famosos crescendos i decrescendos de l'orquestra de Mannheim, que eren famosos en aquella època perquè era una orquestra molt bona. I Mozart, com era de lo millor que hi havia a l'època, per mi, si no el millor, juntament amb el Joseph Haydn, els 2 millors compositors d'aquella època en aquella zona, doncs tenia molt bona relació amb els músics de l'orquestra. I tenia 4 col·legues que se sentia molt a prop i que, de fet, al llarg dels anys després els hi faria altres detalls musicals, com els concerts per flauta i orquestra que li va fer el Wendling, que era el flautista, o els concerts que va fer per trompa per un altre dels col·legues que tenien, que va establir relació a l'orquestra de Mannheim. Així que va agafar un flautista, un Wendling, un oboista, un fagotista i un trompa, que eren 4 col·legues de Mozart, i per ells va crear aquesta sinfonia concertant, que ja ho hem vist que ens ha arribat en els nostres dies lleugerament canviada, la mateixa tonalitat, els 3 moviments, i en vez de flauta, oboe, fagot i trompa, és per oboe, clarinet, van incorporar, no se sap en quina època i en quin moment van incorporar el clarinet, trompa i fagot igualment. Doncs bé, en Mozart va crear aquesta sinfonia concertant a correcuita quan va arribar a París, i quan es va enterar que hi havia la possibilitat que el Legros li oferia de fer un concert amb una obra seva, i la va entregar amb Legros. La va crear i la va entregar, la crear en 4 dies, com dic, en pocs dies, i la va entregar a Legros perquè fes les còpies pertinents, perquè llavors no hi havia ordinadors ni impressores, i que després es pogués interpretar en el següent concert espiritual que estava a punt de fer-se, no? I els seus 4 col·legues estaven molt a la guai per poder estrenar-la, ok? Doncs bé, aquest personatge, en Legros, no li deia res, no li deia que estaven a punt d'estrenar-la o no li estava comunicant absolutament res. En Mozart no sabia si s'estrenaria o no. Ell tenia l'esperança de que sí, el Legros li havia promès que sí, però la cosa estava aturada. Un dia Mozart, segons explica en les seves cartes, va arribar a la casa del copista, i en teoria allà havien d'haver copiat ja la seva sinfonia concertant per poder-la estrenar al cap d'uns dies, i la va trobar allà traspapelada enmig d'un altre paquet de partitures, i és quan li va preguntar a Legros dissimuladament: què? Has fet ja copiar la meva obra? I ell va dir: ai no, m'he oblidat. Resultat, aquesta obra no es va estrenar en els concerts espirituals. Els 4 amics seus van sortir indignadíssims, dient: com és possible que no heu volgut estrenar aquesta obra meravellosa de Mozart? No es va estrenar. L'obra se la va quedar aquest personatge, en Legros. En Mozart, evidentment, es va emprenyar moltíssim, va quedar humiliat després d'haver fet això, després d'haver fet aquesta meravella d'obra. Van i l'humilien, i segons en Mozart, perquè hi havia un altre personatge d'origen italià, un altre compositor allà
un tal Giuseppe Maria Cambini, compositor italià que estava ubicat i era molt famós i que li feien també els concerts amb música d'ell, que estava ubicat a París, i que a més va ser molt famós per fer sinfonies concertants també, com aquesta que hem vist, no? Segons en Mozart va ser una intriga, ell va fer el possible perquè aquesta obra no s'estrenés. No, segons ell, segons en Mozart, els va carta per enveja d'aquesta obra, en certa manera no m'estranya, però hi ha dubtes de que realment fos en Cambini que li muntés aquesta intriga. Sigui com sigui, perquè Mozart és veritat que era molt paranoic amb aquestes coses, ja tenia 22 anys i ja havia viscut les intrigues i les enveges de la gent del gremi, que us haig de dir també que perpetuen en el temps i les tenim plenament actives en els dies d'avui. O sigui, el nostre gremi, com és molt freelance i depèn molt dels encàrrecs i d'una trucada o d'un encàrrec o de feines esporàdiques, l'enveja està a l'ordre del dia. O sigui que és una cosa que existia llavors, després ha existit, existeix avui i existirà. Així que ho entenc aquesta cosa que sentia Mozart, que l'estaven fent una intriga i li estaven fent que no es pogués estrenar. Resultat, el Legros es va quedar a la partitura, Mozart no la va poder recuperar, però explica en les seves cartes que la tenia tota a la seva ment i que algun dia, que què es pensava aquest el Legros, que havia perdut la seva obra? No, ell algun dia la transcriuria, perquè la tenia tota en el seu cap. Imagineu-vos, tota aquesta música en el seu cap, que era una de les capacitats més increïbles que tenia Mozart, aquesta capacitat retentiva de tenir tanta música. Estem parlant de 30 i pico minuts de música orquestral per solistes i orquestra, no? Però tot i així, tot i que ell ho tenia en el cap, mai la va transcriure. Aquesta obra es va quedar allà, en l'estudi del Legros, i vés a saber què va passar amb ella. Ara ens ha arribat aquesta versió, com us dic, però va tenir aquesta intriga. I no només va passar això, sinó que després, mentre estava a París, va perdre la seva mare. O sigui, la seva mare va morir mentre estava allà durant els mesos que va estar a París intentant-se guanyar la vida. Per tant, entre una cosa i l'altra, Mozart va tornar amb la cua entre cames cap als seus Salzburg, sense contracte, sense futur possible, i es va passar uns anys a Salzburg fins que després, el 1781, sí que es va establir definitivament a Viena, i això ja és història d'uns altres capítols. Abans no li fessin la intriga, abans no morís la seva mare, Mozart va fer això que us he ensenyat, aquesta joia, aquesta meravella, no? Ara avui, però abans de continuar, escoltem una mica una sinfonia concertal, el número 9, d'aquest compositor que us deia que segons Mozart havia muntat la intriga, que no està malament, però que és realment diferent, és força diferent d'aquesta sinfonia concertal de Mozart, que estic segur que és de Mozart. Escoltem-la. No està mal. Segon tema. Això que us deia, que primer exposaven els temes abans de que no entressin els solistes. No està mal, però no és allò. Ni de lluny, sense perdre-li el respecte per en Cambini, jo no seria capaç de fer ni lo de Cambini, però en fi, és el que hi ha. Escoltem-la.
però el que va fer Mozart aquí és autèntica meravella, tot i que hi ha gent que encara dubta. Jo crec que sí, que tenen raó en que és una versió canviada, no? Però que és de Mozart, per mi és indubtable. I doncs això ha estat l'exposició d'aquesta sinfonia concertant amb mi bemoll per instruments de vent de Mozart. D'aquí 6 setmanes analitzarem un altre concert. Aquest cop ens anirem al romanticisme, al segle XIX, i espero veure-us per aquestes contrades. Si us ha agradat la proposta, subscriviu-vos i cliqueu també a la campaneta i així rebreu notificacions de cada un dels vídeos que jo penjo en aquest canal. Fins una altra, cuideu-vos molt i molta música.